Vídeos d'en Ramon, número 226.cat. Com reconstruir amb maó vist i morter de ciment Portland dosificació U3 una barana amb balustres verticals rectes. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, paleta tradicional oficial primera, tècnic en la construcció, membre xarxa nacional de mestres de la construcció tradicional. Pas a pas. Estic aquí pujant un pilar de 30, que és, n'haig de pujar un a cada extrem, o sigui una a cada cantonada, per poder fer la barana, o sigui per poder posar els balustres en el mig. D'aquesta manera, ara, com es pot veure, estic jo posant un totxo a davant, que al darrere, en què miri el nivell, al darrere no està posat, que ho faré ara a continuació, un cop tingui aquest ben situat. Ara que està tendre, el puc anar bellugant, i ara ja trec el totxo per poder posar la pasta i a continuació ja posar-lo bé. La pasta ara està ben repartida, que estigui una miqueta fluida, ben repartida la pasta i xamfranant-la una miqueta als extrems. Ara al posar-lo veureu que està una miqueta escantellat, però no té importància perquè queda mig tapat pel gruix de la solera. Això està fet amb morter de ciment Portland perquè hi ha la varilla al mig i sempre quedarà més protegida amb morter de Portland, en què hi ha molt de gruix, però sempre és millor. Ara es tracta d'anar-ho repartint, comprovant-ho bé també tot amb el nivell, i després el que farem serà, amb un totxo, mirar l'amplada pel gruix de la junta. I així, quan jo posi el de sobre entravessat, ja tindré la mida exacta. Aquí dona la sensació que està desnivellat, però és efecte visual, perquè per això s'ha provat amb el nivell i tot està perfecte. Normalment queda 1 centímetre de gruix amb les juntes, però sempre és millor comprovar-ho, perquè ara al posar la següent filada em trobaria que em sortirien uns o em sortirien els altres. Ara aquí posaré una filada més, a sobre, en l'altre cantó també ja està posada. Això són els pitxolins, que en diem nosaltres, que són unes mesures de 10 per 28, que els partiré per la meitat per fer el que són els balustres. Bueno, ja tinc la filada, el fil posat per anar seguint els balustres que vaig pujant. Ahir es pot veure que n'hi ha alguns de posats, i el cordill és l'alçada de les dues fileres que van. Ara al posar aquest, el que sí haig de fer és comprovar ben bé l'alçada perquè l'altre que posi ja em quedi a la seva mida. També acostumo a posar uns escardills que són perquè així, si hi ha molt de gruix de pasta, no se m'inclini la peça cap endavant o cap pels costats. Aquests, com que són tallats, ara es pot veure que li estic donant la volta, poso la part tallada a la part interior de la barana, però amb tots faig igual. No és jo dir posant un cap endavant i l'altre cap enrere, no, els poso tots pel cantó de dintre i així ens queden tot igual. Es tracta d'anar posant la pasta. Ara miraré també que amb el metro que em quedi a l'alçada, primer el nivell, que és molt important, i ara amb el metro, com he dit abans, ja mirar l'alçada que em queda perquè quedi el gruix del totxo o de la peça i a més el centímetre de gruix. Ara, de tota la llargada de la barana posaré els dues peces perquè després ja es veurà el sistema que faig per fer tots els balustres igual i fàcil de fer. Això ho veurem a continuació. Els totxos aquests també han d'estar ben mullats, si pot ser el dia abans. Jo tinc costum de posar-los amb aigua el dia abans i a primera hora del dematí agafar-los i treure'ls. Els poso drets
i l'aigua va corrent, i llavors ja a l'hora de posar-los pues ja estan bé. Suposant que estiguin molt mullats, el que també faig és agafar un drap i els eixugo, els hi trec l'aigua de sobre. Ara quan tingui, bé, ja estan tots els pilars fets, el que faig ara és pujar el pilar fins dalt, o sigui el pilar ja fins a l'alçada que ha d'anar a la barana, això a cada extrem. La pasta ben repartida. Ja fer-li una mica de xamfrà, i així al posar-lo sobre el mateix pes del totxo i la mica que jo el refrego ja s'estén la pasta que surt pels costats. El que també és, tinc el costum de passar-li la paleta de canto i així li faig pressió a les juntes. I si n'hi falta, com ja es veu, li afegeixo una miqueta, però d'una manera de no embrutar massa el totxo, perquè llavors ens queda brut. Ara, de seguida que tingui els pilans a dalt, això ben recollidet i ben aplastat o aixafat. Bueno, ja tenim el pilar pujat, l'altre cantó també ja està fet, i ara el que faré serà posar un regle a sobre, perquè amb aquest regle aguantaré uns regles verticals. Són regles, però són més aviat trossos d'angle de ferro que els poso a la mateixa cantonada del que és les peces que hi han posades a baix. Aquí es veu que com està posat el regle contra la cantonada. Això ho faré amb tots per poder-los pujar tots en conjunt, i a sobre els agafo amb un serjant i poso també un suplement amb el que fa l'angle perquè no se m'agegui el que és el regle. Bueno, ja vaig pujant el que són les balustres, i hi ha una ratlla blanca que no és que sigui la ratlla de sobre del que és l'alçada del totxo que haig de posar, sinó és per poder-ho ratllar. O sigui, al ser un ferro bastant rovellat, no es veia bé la llapis, la ratlla, i al fer la ratlla blanca llavors a sobre es marca i ho veus tot perfectament. Ja es veu que és la mar de fàcil d'agafar i posar el totxo o la peça, no és ben bé un totxo, és mig pitxolí. El que s'ha de tindre en compte que al posar la peça s'ha de posar de dalt cap avall, o sigui, com si posessis una premsa, perquè si ho poses contra el regle, si posa la pasta, veieu, ho poso de dalt cap avall, si posa la pasta entre la peça i el regle, i llavors no deixa acostar-ho i queda separat. D'aquesta manera, entrar de dalt a baix, doncs queda tot el cantonet i deixa córrer la peça. I d'aquesta manera no s'ha de plombar tan sovint com si no hi hagués el regle, i queda més perfecte, tot ben alineat i ben aplomat. Això, aunque sigui poqueta cosa, és important que estigui anivellat. Home, si són dècimes no té importància, perquè els totxos tampoc no són plans, o les peces, però el més a nivell possible per facilitar el que és la col·locació de l'altre i també que quedi a nivell. També, com he dit abans, s'ha de tindre cura de que estiguin ben mullats les peces, si no llavors no ens quedaria suficientment fort.
de dalt cap avall, així. Ara quan tingui aquest una miqueta aixecat, ja de seguida aniré per pujar l'altre. I llavors ja treure'ls tots els regles de cop. O sigui, no es tracta de pujar un i després pujar l'altre, anar pujant per fases. Se'n posen 3 o 4 i així contínuament amb tot el resta. I tota la pasta que cau, intentar anar-la recollint i si pot ser tenir a sota del balustre la zona ben neta, perquè llavors ja és fàcil d'agafar i també per un cantó aprofitar el morter que cau. Ara ja el mateix mull aquest ja he tirat aigua en l'altre perquè així mentrestant l'altre es va reposant i aquí no hi havia el serjant posat i ara el col·loco i és de la manera que no se'ns en va i està tot completament a plom tant amb el que és el regle que tenim a dalt, que també el tinc ben agafat perquè no es bullugui amb el sentit que no se'n vagi del plom. La pasta també és regular, o sigui, està força bé perquè no pot ser massa magra perquè si no ens cauria tot i també si massa grassa tampoc, o sigui que està al seu nivell bé. Així anar recollint la pasta sempre que es pugui, mirar el nivell, des d'aquí es veu que està força bé. Tota la preparació és bona sempre, encara sembli que s'hagi de perdre temps a preparar-ho i no és veritat. Sí que es perd una miqueta de temps però se recupera després a l'hora de fer el treball. També ha anat bé posar aquest sistema de regles perquè no deixa que se'ns en vagi, o sigui que es bellugui. Si no fossin els regles, al ser tan estreteta se'ns bellugaria. D'aquesta manera, com que queda travada a dalt, ja és una altra cosa, o sigui, ja es manté bé. Sempre és molt bo és portar l'obra neta, ben rejuntada, i al recollir, al passar la paleta pel costat, un se n'adona en compte si surt més un totxo que l'altre. Aquí tota la paciència d'anar passant la paleta una miqueta xamfranada i llavors aquesta és la part que s'ha de mirar la plomada perquè pot quedar una miqueta més sortit que el que ha fet. Aquí es veu, hi ha una imatge de la que es veu el regle posat a dalt amb les balustres que ja estan a sobre i ara el que faré serà passar una filada de 15. Ho estic fent-ho des de dalt. Aquí no porto els cinturons de seguretat perquè hi ha la barana. Aquí ja està posada la primera filera i ara el que faré serà un totxo, en faig 3 trossos com es veu en la pròxima imatge i la peça del mig es treu perquè serà un encaix o una regata per allotjar els ferros amb formigó. Traient la peça del mig queda aquest espai que és el lloc per col·locar, com he dit abans, l'armadura. Ara ja el vaig per posar-ho a sobre de la primera filada aquí passat, com es pot veure aquí que s'està col·locant. Ara hi haurà una altra imatge que es veu la col·locació de l'altre cantó i la regata al mig per poder-la posar, com he dit abans, el ferro amb formigó. És un cinturó amb tot el perímetre de lo que és les baranes. Aquí es pot veure el formigó amb l'armadura, s'ha de procurar que quedi ben repartida, que no es toquin, aquí també es pot veure que està separadeta.
també ben mullada als costats, han d'estar el que és l'obra, i aquí ja tenim el cinturó ple, i a sobre posaré una filada de totxo que abans de posar-les el que he fet ha sigut presentar perquè a cada punta ens vingui sencer. Es pot guanyar, si és poca cosa es pot guanyar amb les juntes, i comença i acaba sencer. Aquí estan en sec i ara ja és aquí, amb aquesta imatge ja estan completament posats i amb pasta a cada extrem, o sigui que ve sencer a cada extrem. Ara veurem una imatge de la brana acabada. Aquí es pot veure tot el que és la brana, que són 4 parets que estan totes i armades a sobre, que estan, inclús agafa la pilastra, està tot molt ben unit. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, any 2019, vídeo número 226.cat, vídeos de la construcció, 08328, Alella, Barcelona, Catalunya, Espanya.